Moltes gràcies a tots i a totes. La Míriam és una força de la natura, ja ho heu vist. Hauria de tenir allò, els dos braços trencats, les dues cames trencades, que no volem que passi, perquè deixés de ser aquesta veu neta, aquesta veu clara, aquesta veu de la dignitat de Catalunya en el Congrés dels Diputats. I sabem que els molesta de sentir les coses d'aquesta manera nítida, la força, la iniciativa de la gent. I és un home que diu coses amb un sentit comú abassegador. I de vegades aquestes coses que tenen tant sentit comú, i ahir en parlava el conseller Buch, diguem-ne, s'ignoren. Una, que és molt clara, i també la diu Xavier Trias, el veu tenir aquí justament a Xavier Trias. La millor política social és aquella que passa per crear activitat econòmica, per generar, diguem-ne, ocupació, per donar facilitats a aquells que arrisquen i que generen empresa, que generen comerç. I això és absolutament bàsic i és absolutament fonamental. Us deia que avui volíem fer un homenatge a la bona política, a la gran política que és la que representa l'Alfons. Jo ho explico també molt sovint. Jo vaig tenir el privilegi de ser molts anys diputat al Parlament de Catalunya. I venien sempre a escoles i instituts a visitar-nos, a veure'ns. I els companys de la JNC ho saben perquè ho he explicat en moltes ocasions. Jo em feia voluntari per acollir-los, per atendre'ls. I sempre feien les mateixes preguntes. Venien els infants ja ensinistrats de casa, ja pares una mica inquietants, que els feien fer la pregunta i la primera pregunta era: i els diputats, quan cobreu els diputats? Allò directament al cap. No? I després jo els explicava quan cobràvem els diputats i després hi havia algun que anava més ensinistrat fins i tot. I deia: i m'han dit que els dilluns i els divendres aquí al Parlament no hi veniu. Doncs la resposta, al fons, és que és veritat, el dilluns i el divendres habitualment no hi ha activitat parlamentària. Perquè la feina més important que fa un regidor, o un diputat, o un alcalde no és la que fa a dins l'Ajuntament o dins el Parlament, sinó al carrer, al costat de la gent, veient les entitats, veient les empreses, amarant-se de ciutadans, amarant-se de gent. Aquesta és la força extraordinària que té la política, la bona política. Això és el que fa l'Alfons i això és el que fa el Xavier. I després els més grans feien una altra política, una altra pregunta, que era: i per ser polític què s'ha d'estudiar? Hola, vull ser polític, què haig d'estudiar concretament? I la resposta és: per fer política o per fer qualsevol activitat a la vida has de tenir molt bona formació. Però sobretot has de tenir dues coses, sense les quals no hi ha política, que és vocació de servei i ideals. Sense ideals i sense vocació de servei no hi ha política. I això és el que té l'Alfons. Ideals, vocació de servei, una aptitud extraordinària, una actitud increïble, i la vocació de servei vol dir estar sempre amatent del que necessita la gent, de patir amb la gent, d'esperançar-se amb la gent, de glatir amb la gent. I els ideals. L'Alfons no es presenta amb una candidatura qualsevol, es presenta amb la candidatura del partit del president Puigdemont, de Junts per Catalunya, que és el partit de l'1 d'octubre, que és el partit de la plenitud nacional, que és el partit d'aquells que creiem que Catalunya no ha de tenir cap altre límit que la nostra voluntat de generar prosperitat, perquè tinguem totes les eines a l'abast. La Míriam explicava la situació, el drama del dèficit fiscal. Deixeu-me i acabo, perquè si no ens morirem aquí. Jo quan vingui a casa diré: has anat a la platja? No, he anat a Mataró. El Mataró, diguem-ne, a dins del poble, no a la platja, a dins del poble. L'Alfons m'ha fotut una enredada. No, doncs escolteu, jo això molt ràpid, recordo els primers dies que vaig ser conseller l'any 2016, la Míriam explicava dades, la dada del dèficit fiscal, la diferència entre allò que paguem i ens tornen és de 18.000 milions d'euros, aproximadament, entre 18.000 i 20.000 milions d'euros. Retinguem aquesta dada. Començo i parlo amb el director general de Carreteres. Dic: bueno, i a nivell de carreteres què farem aquest any? Atenció al que em va dir. Pagarem sobretot allò que ja està fet, perquè per culpa d'aquest dèficit fiscal brutal que tenim, Catalunya ha hagut de fer les infraestructures de dues maneres. Una, els del Maresme, la coneixeu de manera descarnada, que és pagant peatges, pagant molts peatges, pagant eternament peatges. I la segona és endeutant-nos molt,
no sé si coneixeu una gran autovia de Catalunya, que és l'eix transversal. Fer-lo ens va costar 700 milions d'euros. N'acabarem pagant 3 o 4 vegades més perquè hem hagut de sotmetre'ns a un sistema d'endeutament que és altíssim, extraordinari. Paguem bàsicament allò que ja està fet. Avui encara paguem allò que ja està fet. I això és un drama, i això és radicalment injust. I pregunto, i aquest any 2016, l'actuació més gran que farem en matèria de carreteres, quina serà? I em diu, bueno, mira, a Sant Celoni, a la C35, farem un enllaç de carreteres important. Això és un eufemisme per dir una rotonda. Enllaç de carreteres important. Si algú us ho diu, és rotonda. Rotonda com a concepte. No? La rotonda valia 4 milions d'euros i una petita variant, una variant de 400 metres a Valls. Recordo quan vaig anar a visitar les obres de la rotonda, l'alcalde de Sant Celoni, molt bona gent, em diu, conseller, gràcies per haver vingut, per destinar un temps tan valuós a veure una obra tan modesta. I vaig pensar, no, no és l'obra més modesta, és l'obra més important que farem. I això és un drama. Després, l'any 17 ja ho vam poder corregir una miqueta, però una miqueta només. Escolteu, 18.000 milions d'euros, 5 milions d'euros de fer una actuació que era la més important aquell any. I això interpel·la els que som independentistes i els que no en són. Perquè tenir bones infraestructures vol dir més activitat econòmica. Tenir bones carreteres vol dir més seguretat viària. I aquest no és un tema només d'uns, és un tema que ens interpel·la a tots. Quan us deia que l'Alfons es presenta amb la candidatura de Junts, és això que deia la Míriam. És d'aquells que volem canviar radicalment les coses, que aquest país acaroni la llibertat sense pal·liatius, sense matisos. I acabo. Acabo amb una cita d'un dels grans presidents de Catalunya. L'altre dia parlava amb el president Puigdemont, i que és d'una fortalesa excepcional, extraordinària. Podria passar que la justícia europea prengués decisions que facilitessin que el president Puigdemont pogués tornar aquí. Si això passa, nosaltres hem de tenir alcaldes i alcaldesses, hem de tenir regidors i regidores, hem de tenir la ciutadania absolutament preparada per, bàsicament, continuar aquest procés cap a la llibertat i fer-ho de la mà d'aquell que va fer una cosa tan excepcional com posar les urnes al servei de la gent. I parlàvem del president Macià, que és una font perenne d'inspiració. Sabeu què deia el president Macià? Quan va reinaugurar el Parlament de Catalunya el 6 de desembre de l'any 32. Era el programa polític que defensem. És el programa polític amb gran defensa a l'Alfons i que amb petit defensa també aquí a Mataró. Fixeu-vos, deia el president Macià, així heu de voler Catalunya com jo sempre l'he promès al poble. Una Catalunya que sigui políticament lliure. Això se'n diu la independència. Econòmicament pròspera, allò que dèiem, una Catalunya que s'inspiri en els millors models dels països del centre i el nord d'Europa. Socialment justa, perquè crear riquesa només té sentit per repartir-la, per donar les mateixes oportunitats a tothom, hagi nascut on hagi nascut. I espiritualment gloriosa, una Catalunya que ens faci sentir orgull de pertinença, orgull de ser. Aquest és el nostre programa polític. És un programa polític imbatible, és un programa polític que hem de culminar a Mataró, servint la gent. El culminarem. I el dia 28 de maig a mi m'agradarà poder trucar a l'Alfons i dir-li, Alfons, això ha anat bé, gràcies, endavant, alcalde, ens en sortirem, guanyarem la llibertat de Catalunya. Amb tots vosaltres, l'Alfons.